Que ja vos vaig dir l'any passat que hi havia poca comèdia, enguany n'hi ha menys. La veritat és que hem tingut que fer una mica d'esforç per poder trobar alguns curts que vagin pujant una mica la moral del públic que vindrà. Hi ha molta temàtica de conflicte social, molts de curts on els protagonistes són gent gran, pares o avis que no sé ben bé què fan ells, i molts que parlen de la crisi. Tot i això, us hem de dir que hem repescat alguna comèdia per a mesclar l'altre mes perquè per almenys ens donarem una mica de bon gust de boca. No sé, de totes formes, també dir-vos que enguany la qualitat dels curts ha estat prou alta i en un percentatge molt elevat són d'aquests tipus de curts que també agraden molt a la gent, que al final hi ha un final inesperat. És a dir, hi ha una trama i al final dius, carai, sorprèn, vale? Entonces, ara vos passo a dir quins han estat els curts seleccionats. El primer dia, el dia 16 de juliol, passarem Alba. Alba és un curt que dura 10 minuts i 6 segons, que està protagonitzat per Núria Gago i Isaac Ferriz, que al mateix temps també és el director del curt. És un curt que ve d'Andorra. Està rodat el juliol del 2012 a Barcelona i Esplugues. No vos explico massa la temàtica perquè si no, no té gràcia. El segon...